lloc, permeteu-me agrair la vostra presència en aquesta jornada dedicada a reflexionar sobre governança i seguretat des del model català. Un espai que avui ha reunit diversos actors, responsables polítics, especialistes en competències de seguretat, comandaments policials, institucionals, experts acadèmics, representants d'entitats del tercer sector i professionals en l'àmbit social. Precisament aquesta pluralitat és la que dona sentit avui en el debat que hem tingut en aquesta jornada. Com deia la presentadora, avui com a relatora la meva tasca ha estat escoltar, identificar i ordenar els elements clau que han anat sorgint al llarg del matí amb l'objectiu de posar en relleu les idees força que ens han aportat els ponents i els diferents debats. Debats sobre com entenem la seguretat pública, com construïm la relació amb la ciutadania, com hem d'avançar cap a un model eficaç de corresponsabilitat des d'un model de servei públic per donar resposta als temps i a les necessitats canviants que exigeix la ciutadania. La jornada ha començat amb la inauguració a càrrec de l'il·lustríssim senyor Pere Segura Xatruc, alcalde de Vila-seca, que ha situat el sentit del debat d'avui, la necessitat de pensar la seguretat des d'una perspectiva de model, de governança, de proximitat amb la comunitat, amb una sèrie d'eixos de reflexió. Ha parlat de la relació entre seguretat i llibertat, un equilibri fràgil on cal posar cura de forma constant, és un espai de complexitat, amb canvis continu i que cal una reflexió obligada, el principi de confiança amb els servidors públics per respondre als reptes, els límits entre privacitat i seguretat preventiva. Cada cop tenim una societat més exigent, on, per l'altra banda, tenim cada cop més dades i hem de ser curosos. Tenim un repte important de confiança. A vegades, doncs, la confiança passa per renunciar a certa privacitat. Aquest principi s'ha de basar en una relació d'honestedat. La ciutat demanda una policia que ha de ser propera, que acompanyi, que escolti, que garanteixi l'ordre i que contribueixi a la convivència. Per tant, aquesta jornada és una oportunitat per escoltar mirades diferents, per respondre al que demanda la ciutadania. Cal fixar polítiques d'harmonització i coordinació amb un model de policia integrat, que integri tres dimensions: què espera la policia, què espera la ciutadania de la policia, com integrem aquestes demandes per donar resposta i com ho integrem en polítiques eficaces. S'ha fet una demanda d'un model clar de les policies locals, amb una delimitació clara de les competències i amb una necessitat de crear aliances per construir i donar resposta a aquest model des d'una pluralitat i intervenció des de diferents actors. Hem continuat amb la intervenció del senyor Daniel Limones, director general de Coordinació de les Policies Locals de Catalunya, on, bàsicament, sobretot ha fet una reflexió sobre la necessitat d'un canvi. Cal una reorientació. Efectivament, tenim un model integrat de policies locals i cossos de Mossos d'Esquadra, sobretot en l'àmbit formatiu, a nivell bàsic, a nivell de la promoció, però cal externalitzar, cal portar aquest model integrat cap a altres estaments, cap a altres elements del sistema. Ha parlat d'unificar convocatòries, d'aconseguir tancar el nostre decret d'imatge corporativa, d'enfortir les meses de coordinació operativa, d'augmentar el personal des de la Direcció de Coordinació de Policies Locals, de treballar polítiques de seguretat dels municipis, de què fem amb la figura del vigilant municipal, de treballar línies de subvencions, de tenir un sistema centralitzat de compres, de suport tecnològic, unificar criteris entre les policies locals, canviar el concepte de juntes locals de seguretat, de la necessitat de treballar amb normatives que actualment estan desfasades i que cal actualitzar per donar una empenta al món local. En definitiva, cal posar el focus en el món local. Després hem continuat amb la ponència del doctor Joan Miquel Capell, on ha parlat del present i reptes futurs de la seguretat. A partir d'aquí hem començat amb una sèrie d'afirmacions. La societat està en constant canvi, sobretot en els darrers 50 anys, i això implica una evolució constant en tots els àmbits. La policia forma part de la societat, per tant, la policia
està canviant, la qual cosa justifica debats com la jornada d'avui. I la policia ha d'estar al servei públic. A partir d'aquí ha començat la seva ponència entrant, amb tot l'esperit crític, parlant de la seva experiència sobre els operadors de la seguretat des de 3 àmbits diferents. L'aproximació a la societat, reflexionar sobre el llenguatge i les normes que fem servir i la necessitat d'un pacte polític per la seguretat a nivell de Catalunya. En el primer àmbit, aproximació a la societat. Després de donar-nos un minut de diàleg amb els nostres companys per parlar de realment què estem canviant, què ha canviat. Aquí podem parlar de tecnologies, de canvis climàtics, de diversitat, de multiculturalisme, de teletreball, etc. La realitat és que hi ha una necessitat que generen noves polítiques d'inversió, noves formes d'accedir i de comunicació amb la societat. Ha parlat del concepte de societat líquida, en la qual res és sòlid, una societat on és molt fàcil entrar en la desconfiança. S'ha acabat això de la societat del benestar. Ha parlat del concepte de temps axial, en constant canvi, constants transformacions. El govern només és un dels actors de debat de la seguretat. Ha parlat del temps d'emergència permanent. Tot és una contínua emergència. La qual cosa provoca la desconnexió de la gent, la fatiga moral. Quan alguna cosa és urgent i es veu com alguna cosa existencial, què passa? Passem a la política de la por, la radicalització de les emocions. Hi ha un descontentament constant del ciutadà cap a les institucions. Això crea escepticisme, crea la recerca de polítiques alternatives, d'emergència de nous partits polítics, l'increment de la vulnerabilitat de certs sectors socials. Cada cop també hi ha més bel·ligerància cap al funcionariat, de les agressions, per exemple, en l'àmbit sanitari, com a exemple, a les oficines de gestió tributària. Estem parlant del tema de confiança cap a les institucions. I a partir d'aquí també ha sorgit un concepte important, que és el model d'individualisme creixent que tenim a la nostra societat, amb diferents mostres. Volem impulsar polítiques de participació ciutadana des del govern, però cal tenir en compte també, per exemple, aspectes com la població estrangera que tenim, és una societat canviem, cal regular la normativa de la ciutadania, la normativa que regula la participació de la ciutadania en les polítiques públiques, però, per exemple, posar el focus. La Junta local, els veïns efectivament poden participar amb veu però sense vot. Pensem-hi, cal ficar aquest tema com a element de reflexió. O els plans locals de seguretat. Molts municipis no han acabat de fer-ho. Potser és perquè els usuaris entenen que no cal planificar la seguretat. S'aposta, per altra banda, per la policia de barri, de proximitat. Es parla positivament de les ORCs, dels GAPs, etc. S'ha apostat molt cap a fer serveis de barri i de proximitat, però realment cal endreçar tot això i sobretot millorar les polítiques de participació. D'altra banda, també s'ha parlat de la necessitat de controlar les dades. El govern actualment no controla les dades, les controlen les empreses privades. Igual que la necessitat, com a repte futur, políticament parlant, de regular la intel·ligència artificial. En definitiva, cada societat té la policia que es mereix i, per tant, aquesta és un reflexe de la societat. La seva segona part ha parlat del llenguatge i les paraules. El llenguatge com a eina de treball de la policia, el llenguatge per l'expressió de la ciutadania, la necessitat d'una precisió lèxica és cabdal per interpretar correctament la normativa, per expressar les emocions, per la gestió del conflicte. Per exemple, en conceptes de què és la seguretat i el problema que això planteja. Podem entrar a parlar de la seguretat com a valor, com a qualitat personal que guia la conducta, com un dret recollit a la Constitució espanyola, com una necessitat segons Maslow, com una percepció, en definitiva, diferents observacions, diferents comprensions de lo que és el mot de la seguretat. A partir d'aquí, les normes, la importància i la necessitat
d'actualitzar normes que han de ser redactades en llenguatge clar i precís perquè tothom entengui el mateix. I sobretot que quedi clar qui ha de fer què. Actualment estem amb normes desfasades, ambigües, on no queda clar les competències o què ha de fer cada operador, on ens presentem davant de situacions on decidim allà de forma pròxima què cal fer per gestionar aquella situació. És imperatiu actualitzar la normativa i que aquestes siguin clares i no ambigües. I ha continuat la seva ponència per la necessitat que té Catalunya urgentment d'un pacte polític per la seguretat. Un pacte on tenim en la nostra situació 3 administracions públiques a 3 nivells, estatal, autonòmic i local, i on no és fàcil ordenar la normativa dins d'aquest triangle. A partir d'aquí, els actors, el que dèiem, acaben coordinant-se de forma propera, quan tenim l'obligació, però realment cal un pacte per la seguretat. Per governar la policia cal un acord polític. S'ha fet un repàs a la història i evolució dels petits pactes que s'han anat avançant des d'una mateixa normativa originària, però al final ens posem les piles i avancem en aquests pactes de forma immediata i urgent davant de situacions que ens requereixen aquesta urgència, aquesta emergència. Però una mica anem posant pedaços. Cal aturar-se, pensar on volem anar, pensar des d'un punt de vista global amb una visió omnicomprensiva, per no acabar discutint qui té competències sense parar a pensar en les necessitats dels altres per arribar a un acord de governança de seguretat. A continuació hem tingut la primera taula de debat que demana la ciutadania a la policia. Una taula que ha portat mirades socials, comunitàries i de vulnerabilitat i on han participat Àngel Belsunegui, sociòleg, Zouar, director i fundador de Superació, i la senyora Vanessa Oliver, responsable de l'àrea social tutelar de la Fundació Pere Mata. Què passa als col·lectius vulnerables? Què demana la ciutadania a la policia? A partir d'aquí s'ha entrat una mica primer en la importància a nivell sociològic de contextualitzar. Tenim una societat en constantment canvi, dinàmica, i per tant això ens exigeix una policia dinàmica. Tenim una realitat on l'individualisme identitari és creixent, on hi ha un personalisme de tot, un context d'incertesa que cal gestionar, problemes com l'habitatge, etc. S'ho prenen en tema des de l'àmbit personal. Quan preguntem a la ciutadania catalana quines són les nostres prioritats, efectivament, el tema de la seguretat és un dels eixos principals. En definitiva, la ciutadania exigeix més presència al carrer. A nivell del tercer sector, davant de la pregunta què demana la ciutadania a la policia, sobretot demanen policies que siguin persones, que siguin sensibles, que siguin empàtiques, que tinguin aquesta mirada humana, que regeixin en les seves conductes i en les seves actituds en base als drets humans en totes les seves actuacions de forma rigorosa. A vegades, i en certs sectors, i en certs àmbits, i en certes realitats, es visibilitza la policia com un òrgan de repressió, sobretot amb certs col·lectius de més exclusió social. Cal treballar per una millor atenció a la diversitat, en formació. Cal parlar de multiculturalitat i cal buscar l'equitat i no l'exclusió. Per tant, el tema de la formació ha sorgit com a un eix vertebrador. També la importància que la policia no és un ofici qualsevol, té una autoritat que li dona molta més responsabilitat a l'hora de formar-se. A partir d'aquí, hem passat, com deia, de temps en què els cossos de seguretat eren més repressius, es visibilitzava com a aparells de l'estat repressor, a un canvi d'avui en dia. Es posa, la policia precisament és un dels aparells de l'estat
Per contra, aquesta ha estat la doble visió que hi ha hagut, la policia és un dels parells de l'Estat que millor s'ha adaptat a l'atenció a la diversitat. És a dir, hi ha hagut dues visions diferents. Per una banda, la necessitat de formació de la policia per atendre millor la diversitat, però per l'altra, també hi ha hagut la visió de que la policia és un dels estaments que millor s'ha adaptat a aquesta exigència i a aquest canvi d'atenció a la diversitat. I aquesta formació no és només a nivell policial, sinó també cal estendre-la a d'altres institucions, universitats, institucions polítiques, etc. Cal seguir treballant amb una policia de proximitat que conegui el territori, la gent, la diversitat i sobretot clarificar i treballar per protocols d'actuacions clars. I que hi hagi la voluntat, actualment no podem, ha d'haver una voluntat, ha d'haver una obligació clara de treballar en aquests protocols i estem obligats per donar-hi resposta. Protocols que ordenin aquest panorama, que ens exigeixin una resposta compartida i des d'un punt de vista pròxim. La paraula coordinació ha estat una paraula constant per donar resposta precisament a les múltiples problemàtiques socials que avui en dia tenim des de l'àmbit de la immigració, la salut mental, les comunitats de veïns, etc. També s'ha parlat o s'ha reflexionat sobre si la societat coneix el que fa la policia. Efectivament hi ha una ambivalència. Si bé el cos de Mossos d'Esquadra, doncs la societat el valora molt positivament, hi ha un grau de satisfacció molt important, a la vegada també la gent diu que té por i que se sent insegura en determinats àmbits, insegura i que té por de ser víctima d'un delicte. Aquí hem entrat a parlar de lo que és realitat i de lo que és percepció. Al final, l'important o el punt central és com responem des de l'àmbit polític, com ha de ser aquesta presència al carrer de la policia. Vull més presència perquè confio en la policia, però a la vegada com ha de ser aquesta presència al carrer. A nivell formatiu, s'ha parlat de la necessitat de treballar empatia, habilitats socials, com deia, però també s'ha ficat en el focus de si això ha de ser un extra que se li demana a la policia, ha de venir de sèrie en la selecció policial. En definitiva, la policia és un reflex de la societat i això no ho podem oblidar tampoc. Necessitem diferents perfils policials. Sí que hi ha hagut un acord. És important treballar i invertir en formació per anar en sintonia amb l'evolució de la societat, posar eines perquè la gent no es desencisi quan pensa en la policia amb el temps, sobretot des de certs col·lectius més vulnerables. Cal cooperació a tots els nivells i sobretot la importància de compartir. La policia de proximitat és la que constantment copsa el que necessita la societat. I aquest, el que percep, el que veu, el que observa, és important que ho comparteixi, que a vegades això es visibilitza com una caixa negra. Cal compartir informació per ser més eficaços per donar resposta a les diferents problemàtiques socials. La següent taula ha parlat de la resposta política a les necessitats ciutadanes, amb l'intendent del cos de Mossos d'Esquadra, Jesús Requena, el professor de la Universitat Pompeu Fabra, Lluís Clemente, i la senyora Raquel López, inspectora en cap de la policia local de Valls. Ens trobem davant d'un context canviant, com deia, on se'ns exigeix una resposta immediata. Però també la societat exigeix transparència, eficàcia, justícia i confiança. Com traduïm les demandes en polítiques de seguretat i com garantim respostes eficaces, legítimes i percebudes com a justes per part de la ciutadania. En definitiva, també tenim un problema que és com aquestes entitats escolten a la ciutadania. Tenim diferents realitats i tenim diferents necessitats. La ciutadania coincideix amb la proximitat, però cal fer una autocrítica i les juntes, per exemple,
com a eix per fomentar la participació ciutadana, cal que canviïn i deixin de ser un aparador. Es parla a la Junta sobretot de dades, però no de necessitats de la societat. Com traslladem les necessitats als àmbits i estaments polítics? Tothom ha de fer autocrítica. Jurídicament també s'ha parlat de quin marc jurídic tenim i com afecta el que volem implantar. I aquí hi ha hagut una reflexió sobre què és la seguretat, què ens preocupa. I una paradoxa, la seguretat és un valor tan essencial que necessita seguretat. És difícil que una legislació doni resposta a tots aquests reptes amb seguretat. I la pregunta és què necessita la policia del sistema legal per donar resposta. I la resposta també s'ha comentat, és què passa quan la policia no té recursos per donar resposta. Tenim normatives que limiten els recursos i les seves disposicions. En certs sectors tenim una gran demanda de la policia, però tenim un repte, la complexitat de gestionar les organitzacions. La llei necessita reflexió, més presència, un servei amb més presència, però també a la vegada cada cop tenim més condicionants. El servei públic implica gestió de recursos, aspecte que no sempre és fàcil per donar una resposta immediata i adequada a les diferents realitats. I no podem treballar amb lleis precàries que faciliten avançar cap a un panorama d'inseguretat. La importància d'un equilibri, un equilibri entre eficàcia i justícia de tracte, justícia distributiva. I això no ho podem oblidar. Són vasos comunicants. Si ens precipitem cap a la vessant d'eficàcia, doncs quedarà afectada la part de justícia. I al revés, cal treballar amb aquest equilibri de forma sostenible i si pot ser de forma compartida amb la societat. També s'ha parlat del concepte de la percepció, de les xarxes socials, de la generació de la sensació de seguretat, i que moltes vegades això exigeix que políticament es vol donar una resposta immediata, sense temps de reflexionar, sense atendre aquesta resposta de forma multidisciplinar i potser pensar si estem fent una correcta gestió dels serveis públics. No tot es soluciona enviant la policia. També hi ha altres medis per treballar la sensació d'inseguretat. S'ha parlat d'exemples com les càmeres, dissenys urbanístics amb l'enllumenat, obrir espais públics, etc. Explicar quines són les nostres normes de convivència als nouvinguts. S'ha parlat de la importància de la discrecionalitat. La llei és ambigua, però perquè el legislador també la fa ambigua, però amb bon criteri. No tot pot estar regulat. No podem abarcar tot permanentment. I aquesta discrecionalitat i flexibilitat és necessària per donar resposta a aquesta necessitat canviant i a aquestes diferents situacions. Això també, per contra, fa que com a policies aquesta flexibilitat ens porti a assumir tot, aspectes que a vegades no ens pertoquen. A partir d'aquí hi entra el concepte important de la corresponsabilitat. Important, la ciutadania cada cop delega més els problemes perquè els resolguin els serveis públics, però fins on estem disposats com a societats a invertir en recursos públics per a aquesta resolució. Això és important, la gestió dels recursos públics. En conjunt, el matí ha evidenciat que la seguretat és un ecosistema compartit, social, polític, policial, i que el futur del model català passa per una formació constant en atenció a la diversitat a nivell policial i d'altres estaments públics, acadèmics, etc. Situar la ciutadania al centre del debat, enfortir la coordinació institucional en tots els àmbits i nivells, apostar sobretot per la proximitat i la presència policial, cal endreçar les polítiques de participació,
La necessitat d'actualitzar la normativa, una normativa que ha de ser flexible, que permeti donar respostes a situacions immediates sense avançar en pedaços que responguin a urgències, una normativa clara que estableixi qui ha de fer què. El problema que esdevé la gestió dels recursos a nivell administratiu per donar resposta, la necessitat d'un equilibri entre eficàcia i justícia distributiva i de tracte, la necessitat de donar resposta de forma multidisciplinar i corresponsable, reflexionar sobre els organismes de coordinació per fomentar realment la participació ciutadana sense centrar-se exclusivament en les dades, escoltar què vol la ciutadania i que aquesta realment hi pugui participar, donar resposta, com deia, des d'un enfoc global i multidisciplinar, la immediatesa com a eix que posa en qüestió la bona gestió dels recursos públics. Cal centrar i posar el focus en l'àmbit local per desenvolupar les polítiques de seguretat. Cal un pacte de la seguretat des d'una visió omnicomprensiva. Cal reflexionar sobre el model policial, fragmentació versus centralització, al igual que la política. Tenim realitats ambivalents, una és la realitat, l'altra el que són percepcions. Ambdós aspectes són importants i cal gestionar i donar-hi resposta. I la realitat sempre avança més ràpidament en la capacitat de l'administració per donar-hi resposta a les necessitats socials. També és un fet. No sé si m'he deixat alguna cosa. En definitiva, moltes gràcies a tots i totes per les aportacions que avui han fet possible un debat profund i constructiu. Moltes gràcies.